Hola, matestuberos! Anem a veure l'últim mètode de resolució de sistemes d'equacions. Aquest mètode es diu el mètode d'igualació. I en què consisteix? Doncs consisteix en aïllar la mateixa incògnita de les dues equacions i després igualar-ho. Anem a veure què vol dir això exactament. Doncs, per exemple, aquí anem a aïllar la x de cada equació. Així que la x serà igual a què? A 2 més 2i, el menys 2 passa a l'altre cantó sumant, i a l'equació de baix, la x, aquí serà igual a 11, i aquest i que està aquí sumant passa a l'altre cantó restant. El mètode aquest deia aïllar la mateixa incògnita de les dues equacions. Això ja ho hem fet. Hem aïllat la x i aquí també. Per tant, si x és la mateixa cosa en les dues equacions, això vol dir que 2 més 2i i 11 menys i ha de ser el mateix número. Per això el segon pas és igualar les x, és a dir que 2 més 2i ha de ser igual a 11 menys i. I ara què? Fàcil. Lletres a un cantó, números a l'altre. Per tant, el menys i que està aquí restant passa a l'altre cantó sumant, i aquest 2 que està aquí sumant passa a l'altre cantó restant. I què queda? 3i és igual a 9, per tant la i és igual a 3. El 3 multiplica la i, passa a l'altre cantó dividint, i ens queda i igual a 3. Ara tenim una de les solucions, ens falta l'altra. I què fèiem a les ocasions anteriors? Doncs substituir aquest valor en qualsevol d'aquestes equacions. Aquí podem aprofitar que ja hem aïllat la x per substituir. És igual si ho fem a dalt o a baix perquè ha de donar el mateix resultat. Per tant, ho substituirem a la primera equació. 2 més 2 per 3. Aquest 3 el substituïm. I què ens queda? 2 per 3, 6, més 2, 8. Si ho haguéssim substituït a l'altra, en aquesta d'aquí baix, fixeu-vos que donarà el mateix. 11 menys 3. I això què dona? 8. Per tant, la solució d'aquest sistema què serà? Doncs x igual a 8 i igual a 3. I què us recomano ara? Que li feu una ullada als exercicis resolts pel mètode d'igualació.